Junts per Catalunya va presentar els 11 candidats que té el Pla de l'Estany i ho va fer en un acte a la plaça Major de Porqueres, que va obrir la cap de llista del municipi, Susana Bazán, que també forma part de la llista de Junts per Catalunya a les eleccions europees. L'acte va comptar amb la presència d'Artur Mas, que aquests dies està viatjant per Catalunya donant suport a les candidatures de Junts per Catalunya a les eleccions, tant municipals com europees. Durant el seu discurs va demanar el suport de la ciutadania durant els dies que queden per les eleccions. A més, va incidir en la necessitat de que els governs municipals estiguin alineats amb el govern de la Generalitat per reforçar el projecte que Junts per Catalunya té pel país. Quan anem a votar el 26 de maig, a part de les europees o les municipals, pensem en cada poble, perquè és la prioritat, però pensem també que aquell vot, si pot reforçar la línia de resistència del país davant d'aquests anys que tindrem per davant, molt millor. Quants més ajuntaments i consells comarcals i diputacions tinguem alineats amb aquest projecte, molt millor, perquè per resistir aquests propers 4 anys i per avançar, si podem, necessitarem aquesta fortalesa. I no és el mateix rebre les embestides a cobert que a pit descobert. Mas va recordar també la importància d'anar a votar, ja que les alcaldies, va explicar, es poden decidir per un sol vot. Una afirmació que va ser certa en el cas de Camós, i així ho va recordar el cap de llista de Junts per Catalunya, Narcís Massanes, arrencant els riures de les prop de 200 persones que van assistir a l'acte. Cada vot és important. A vegades s'han perdut ajuntaments molt rellevants, o no tan rellevants en població, però també molt importants. S'han perdut per uns molts pocs vots. Un. Vas guanyar per un vot, que a més era el teu. Imagina't si no arribes a anar a votar. Sort que hi vas pensar. Junts per Catalunya és l'únic partit que presenta llista electoral a tots els municipis de la comarca.